La nit de gener és una nit màgica. Arriba la cavalcada dels Reis Mags de Valldoreix. Centenars de famílies han sortit al carrer per rebre els Reis d'Orient, que han arribat, com l'any passat, amb unes carrosses especials. Muntats en espectaculars cotxes de cavalls amb els que han recorregut alguns dels principals carrers de Valldoreix fins a arribar a l'Església de l'Assumpció. A l'església els ha rebut el rector de la parròquia, Josep Maria Manresa, i han fet la tradicional ofrena al Nen Jesús. Feta l'ofrena, han marxat a la plaça Maria Sabater, ben a prop de l'església, on ha arribat un moment especial per als més petits, el moment de poder donar les cartes amb els seus desitjos. I mentrestant, durant tota la cavalcada, els nens i nenes de Valldoreix han pogut participar d'una sèrie d'activitats que es feien a la plaça. Tallers de pintura de cares, de murals o xocolatada popular han estat algunes de les propostes de la tarda. Més tard han arribat els parlaments. Primer, del president de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix, Josep Puig, que ha demanat que la il·lusió i la màgia dels Reis ajudin a les famílies en moments de dificultats com l'actual. També els hi volem demanar d'una manera especial per poder superar aquests moments complicats que ens facin arribar per aquest any que acaba de començar treball, il·lusió, solidaritat i esperança i salut per poder fer front a aquesta situació. Estem segurs que, com sempre, ells ens ajudaran. I després ha estat el torn del rei Gaspar, que ha volgut demanar que entre els desitjos estiguin presents aquells que ara mateix es troben en una situació més vulnerable. No tots tindran regals com vosaltres, perquè alguns estan en països amb guerra, altres passen fam i malalties. Nosaltres, els Reis, fem tot el possible per portar-los menjar, medicines i a vegades fins i tot joguines. Però no sempre ho aconseguim. I és per això que us demanem que les vostres cartes demaneu per la pau, que la pau s'extengui pel món, el fi que la rialla floreixi en tots els llavis de tots els nens del món. I entre l'entrega de cartes, el taller de pintura i la xocolatada, quedava per saber el resultat del concurs de carrosses, de 14 que aquest any s'han engalanat per participar en aquest tradicional concurs. El tercer premi ha estat per l'empresa Construccions Fertres i en segon i primer lloc hi ha hagut empat. En primer lloc ha sigut execuo per el Club de Tenis Valldoreix i l'AMPA del Ferran Cluà. En definitiva, una tarda de molta màgia i molta il·lusió, especialment per als més petits.